Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, en el programa d'esports d'ací de CIDE, Telesafor, anem a parlar del poliesportiu, a més de tot el que va ocórrer el cap de setmana passat. Parlarem d'ixos resultats de la nostra Copa. També la quarta victòria consecutiva de l'Àngels Vision units pel bàsquet Gandia, que cada vegada està més prop d'assegurar-se la segona fase. Parlarem d'alterofília de, la de la Copa, del rei que s'ha disputat en Oviedo amb representació de Gandia també de les últimes novetats a les instal·lacions del Poliesportiu Municipal de Gandia i com no podia ser d'una altra forma farem menció també a participants ací, de la nostra comarca en la Marató de València que va tindre lloc el diumenge passat per tant, amb tot això comença ara mateix Fem Esport Ahí uten en el ESW pantallas. Estos son els resultats de la quarta eliminatòria de la nostra Copa. Un primera regional que eliminava un preferent, és el Cas del Racing Rafael Cofer, i dos preferents que passen d'eliminatòria, el Tavernes, després de guanyar 2 a 5 front al Beniopa, i el Club de Futbol Gandia que guanyava 1 a 3 en casa del Beireguard. De l'últim, comencem parlant, i és que el Club de Futbol Gandia eh, cobria un tràmit que a priori semblava que anava a ser senzill, però que durant els 90 minuts es va complicar i prou la cosa. El resultat final era 2 a 3. Ara les seues pantalles veuen el primer gol del club de futbol Gandia, que anotava Guerrero de penal en un penalti que li fent a ell mateix i que finalment anotava per a posar el 0 a 1 en el marcador. Corria al minut 50. Durant la primera meitat no havien aconseguit anotar ningú gol, el, eh, encara que el control era blanc i blau, el partit estava prou igualat. Ja en el 60 Chimo Martínez feia el segon gol per al club de futbol Gandia. És la jugada que estan veient en les seues pantalles. Chimo anotava un bonic gol per a posar el 0 a 2 en contra i fina, en contra del Beireguard. I finalment, Gorxa, 5 minuts després, posaria el 0 a 3, que seria l'últim gol blanc i blau. Ja en l'últim minut, un gol del Beireguard, donaria o arribaria postures, però ja sense temps per a que el Bereguar tinguera opcions. Un partit que es va disputar en el Pere Siscar i que va tindre també com a al·licient la presència del president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, com és Salva Gomar, a més de tota la seva directiva. Això va passar al Pere Siscar, però també va haver més futbol en els altres camps de la nostra Copa. La Unió Deportiva Beniopa caía 2 a 5 frontal Tavernes en un partit en el que a pesar del resultat el Beniopa li va posar les coses prou complicades a l'equip Bayer. Però finalment els de Edu Revert guanyaven i passaran d'eliminatòria després, com dic, d'eixa victòria 2 a 5 front al Beniopa, en un partit que, per cert, els benioperos es posaven dos vegades per davant en el marcador, en la primera i en la segona meitat. I el Racing Rafael Cofer era el que donava la sorpresa en la runa després de vèncer en els penals de 1 a 1 en el 90 minuts i 6-5 en els penals front a un preferent, front al club esportiu La Font. Primer, començava marcant Ferran Pastor per a l'equip fontero d'Alberto Regori, però en el 85 el Racing Rafael Cofer empatava i finalment en els penals 6 a 5 després de que Cristian López, el porter eh, Coferer, parara quatre penals. Finalment eren els de Tatín, el Racing Rafael Cofer, els que passaran a la següent eliminatòria. Ara sols queda esperar qui són els seus pròxims rivals i és que el Rafael Cofer segur s'enfrontarà o a Tavernes o al Club de Futbol Gandia. Quarta victòria consecutiva de l'Àngels Vision units pel bàsquet Gandia, esta vegada front al club bàsquet sueca i en un partit on el resultat final era arrollador. 96-66 era el resultat d'un partit en el que van passar, la veritat, moltes, moltes coses. Però lo important és que s'aconseguia aquesta quarta victòria consecutiva. Ahí tenen imatges del partit del dissabte passat en el pavelló del Poliesportiu Municipal de Gandia. Jugadors a tindre en compte d'este partit van ser varios, però sobretot Eh, tres d'ells que superaven eh, la seva marca habitual d'anotació. El màxim anotador, Javi Merencio, amb 18 punts, seguit d'Alejandro Requén amb 17, que cada vegada està en més bones formes. També superaven els dos dígits, Alan Clayham amb 16 punts i Alejandro Vera, que esta vegada no anotava tant com ens treia acostumats, amb 10 punts. La curiositat que ja va, hi havia tres jugadors a l'equip rival que havien vestit antigament la samarreta blanquiblava. Un el veuen a les seues pantalles, és Carlos Gil, amb el número 30 a l'esquena, és un dels mites, el tenen a la seva esquerra de les pantalles, és un dels mites del bàsquet de la nostra ciutat, Gandia, i que ell mateixa ens va dir, en ser deportius Gandia, que té moltes ganes de tornar a jugar. Carlos Gil, també Vicent Santa Matilde i el canterà Gustavo Tudela són tres jugadors que estan en el club bàsquet sueca. Una característica i una data important d'este partit, i amb això acabem, és que Adrián Vives, canterà i júnior de l'Àngels Vision, units pel bàsquet Gandia, debutava en este partit i ho feia, a més, amb els seus dos primers punts en categoria nacional. La data negativa és que Andy López i Liam McGuirk continuen lesionats i és molt probable que l'Angels Vision, units pel bàsquet gandia, tinga que buscar en el mercat un substitut per a un d'ells. I ens encanta parlar-los de la següent notícia, i és que l'Atleti Club Gandia de Alterofília està cada vegada més potent. Este cap de setmana es disputava en Oviedo la Copa del Rei d'Alterofilia, és a dir, la competició nacional més important d'Alterofilia, amb presència de l'Atlètic Lugandia en la seva categoria masculina. Carlos Pellicer, Jesús Primo, Ives Ibáñez, Enrique Sánchez, Mario Puzbert i Sergio Criado, amb José Polvoreda en la reserva, quedaven 600 a nivell nacional, 600 de tota Espanya, en el campionat eh, de la Copa del Rei d'Alterofilia. Anaven acompanyats per Lola Martínez i Yolanda Aparici. I ho feien després d'exemples com els que veuen. Ahí tenen a Ives Ibáñez, fill del mític José Andrés Ibáñez, olímpic en Alterofilia, i que va en camí de, no, no diguem, igualar, però sí d'arrimar-se molt al que va aconseguir son pare. En esta arrancada era un dels moments també més importants de la competició perquè els proclamava 600 en esta Copa del Rei sextos de España en 1.770,38 punts que eren els aconseguits per l'Atlètic Club Gandia per davant d'ells guanyava el Coruña en segon lloc era el Terejido de l'Ejido Almería en tercer lloc l'Elemental el Madrid seguidament d'Escuela Tinerfeña i Arucas de Canàries eren els cinc equips que quedaven en primer, les cinc primeres posicions i una de les dades curioses i més importants i és yes, Que el Athletic Club Gandía va a quedar como el mejor club de toda la Comunidad Valenciana. i bones notícies, magnífiques notícies per a tots els nadadors i nadadores de, que estiguen veient fem esport i també, evidentment, per a tota la ciutadania de Gandia. I és que des d'avui mateix s'ha tornat a obrir la piscina convertible del poliesportiu municipal de Gandia. Després, ja saben, d'unes setmanes al voltant de mes i mig en el que ha hagut d'estar tancat per obres de millora, sobretot en el sostre retràctil de la piscina convertible, finalment, avui tornen a estar obertes les instal·lacions per a tots els usuaris que fins ara havien d'estar en la piscina coberta ocupant un espai que és massa reduït per a la quantitat de nedadors i nedadores que té la nostra ciutat. Per tant, des d'avui mateix, tornen a estar disponibles aquestes instal·lacions que han estat millorades i que s'han utilitzat fins a 92.000 euros dels pressupostos de l'Ajuntament de Gandia per a, entre altres coses, com deia, eh, solucionar els problemes que tenia el sostre retràctil, també arreglar i netejar tot el got de la piscina, també els banys masculins i femenins de la part exterior del poliesportiu municipal de Gandia i tot, evidentment, per a que les instal·lacions estiguen en les millors condicions possibles. Avui hem parlat amb la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia precisament sobre aquest tema i sentim a Lídia Morant. Bé, bueno, doncs pues sí, hem, eh, ja reobert la piscina convertible, vam fer allí unes tasques d'actuació en el que és la, la coberta i també hem actuat en els vestidors i bueno, pues hem estat eh, tres o quatre setmanetes en la piscina tancada, informar ja a tota la gent, a tots els usuaris que tornem a reobrir, sobretot la gent de Bany Lliure, que fins ara estava anant a la coberta, pues que sàpiga que ja té una altra vegada el servei disponible en la convertible, que seran més amples també, no? perquè antes hem hagut de concentrar tota l'activitat en una piscina, i bueno, pues, tornem una altra vegada a la normalitat, una instal·lació millorada i que esperem que tots puguem gaudir. 12.783 campions i campiones són els valents que van aconseguir acabar la Marató de València el passat diumenge. Prop de 13.000 persones es convertien en finishers en esta ja mítica prova que es, té sempre lloc a, a principis del mes de desembre. D'entre estos prop de 13.000, hi havia dos, un masculí i un femení, que van ser els grans campions. En categoria masculina, Lorenz Cherono va ser el primer classificat amb un temps de 2 hores, 5 minuts i 12 segons. Una grandíssima marca per esta marató de València. En categoria femenina, Nancy Gelagat, amb 2 hores, 19 minuts i 31 segons, era la gran campiona. Però al cap i a la fi, tots els que estan a les seues pantalles també han sigut campions i campiones d'esta marató de València que recorden, va portar al carrer al voltant de 100.000 persones pels carrers de la ciutat de València i, evidentment, va haver molta presència de la nostra comarca. Al voltant d'una trentena de corredors del Club Atletisme Saforteica i de la mateixa quantitat del Club de Correr el Garbí van estar presents en esta Marató de València i volem, si ens deixen, destacar a un d'ells, en concret a un del Club Atletisme Saforteica. El tenen a les seues pantalles. Ell és Rubén Camarena feia la Marató de València amb un objectiu, retre homenatge a Eduardo Navarro Monzó. Ell era company de Rubén en la seva empresa, en Basor, i va ser precisament ell el que va promoure que Rubén tornara i s'apuntara a fer esta Marató de València. Malauradament, Eduardo Navarro Monzó va faltar fa un any d'un ictus de forma molt repentina i no va poder córrer eixe marató virtual que s'havia de disputar l'any passat. Doncs bé, ahí tenen en les seues pantalles a Rubén Camarena i a la seva dona una vegada finalitzada esta marató. Després del retrohomenatge ho veuen en la samarreta que porta Va per tu Edu. I a més amb un extra, i és que van parlar en l'organització de la Marató de València i van contar la seva història, des de l'organització li van donar dues medalles a Rubén, una en nom de Rubén i una altra en nom d'Eduardo, d'Edu, com ell li diu, per a fer este homenatge més bonic si cal. Ell mateix ens deia també en la ràdio, poden sentir també l'entrevista en Ser Deportivos Gandia, en radiogandia.net, i és que esta medalla li la entregarà a la família d'Eduardo Navarro perquè esta medalla és per a ell. I amb la marató ens despedim, amb aquesta bonica història de Rubén Camarena i de tot l'equip del club Atletisme Saforteica i també del club de el Garbí. Ens despedim Amb esta marató, marató esperen que hagin disfrutat d'ste fem esport i nosaltres tornem demà. Miren el vídeo perquè li entraran ganes de segur d'apuntar-se al marató de l'any que ve. Una abraçada i fins demà.